que primer es dona l'amnistia, es fan unes eleccions i surt el règim nou, no? Però aquí no es va fer així. Primer van fer les eleccions. I després, perquè vam insistir horrorosament perquè no em vaig seure, van donar l'amnistia, diríem així, com una misèria, no? A mi el consens m'agrada molt, però un consens entre feixistes o dretans que havien fet el que havien fet i havien matat el que havien matat, etc. I els demòcrates, això sí que era una cosa que jo no l'acceptava. És a dir, jo acceptava una amnistia per començar amb democràcia, no per començar un popurri de dictadura i democràcia, que és el que tenim ara.